Ara estem a la Boca de la Verdad, hi ha cola. La Boca, la verdad, ¿no? Se tiene que hacer eso. Aquesta és l'església txeca de Santa Maria de Cosmedin. Aquí hi ha la Boca de la Veritat, que ja haureu vist abans. I ara la Imma us explicarà el seu dilema que heu vist quan han passat dos perros salchichas. Jo vull un gosset que es digui Bukowski y tiene cara de perro salchicha. Pero ¿y si va a una perrera y no hay un perro salchicha? ¿Y si hay un perro salchicha pero no tiene cara de Bukowski? Espera, tindrem un gos que es dirà Bukowski i en principi ha de ser un gos llonganissa. No, un perro salchicha, qué feo el longaniza. Tiene que tener cara de Bukowski. Está corta. Un día llegaré, ese es mi destino, rumbo encontraré y tendré valor. Paso a paso iré a la Chesa de Hércules. Está corta. El monumento di Gio è l'església de Giorgio Armani. Estem dintre del Palacio Nuovo. Foro di Traiano i la Basílica i no me'n recordo el nom. De Ulpia. Me cansa A tope, des del matí fins a la nit. No sé si ens veurà, segurament no, però bueno. I darrere tenim l'església o basílica de Santa Maria Maggiore, com no, amb un regal egipci. I bueno, ara ens anem a sopar. Estic flipant i per bo. És el primer sopar que menjo, bueno, amb la Imma no, però que menjo bec vi amb la Imma. Vi negre. No sé, no es nota tan a gust. Calla, Cabronara, que aprofiti, cabronara. Pollo a la romana. Tripas a la romana.